Abans de tot, a mi me sembla que hem arribat aquí a un punt, a un espectacle verdaderament vergonyós, que posa de manifest quin és el govern de María José Català. La senyora Català ha volgut governar en negacionistes, en persones que venen així en un gorro de plata, i podia haver parlat del chemtrails o d'altres coses. I diu que vol protegir a la gent no fent una zona de baixes emissions. Però després parlen que hem de lluitar contra el càncer. El càncer se lluita, senyor Gosalves i senyors del Partit Popular, reduint la contaminació. Però vostè, en tot aquest temps, han jugat a estar més a prop de Vox que a prop de la realitat científica i de la coherència de ser capital verd europea, perquè no ens oblidem. En el 2024 hem estat capital verd europea i ha estat la pitjor que s'ha celebrat durant 15 anys de capitals verds europees, perquè no havien de molestar a Vox. S'han dedicat a fer paripés del Pantone verde, a fer innovacions que no serveixen per a res, però mentrestant paralitzaven tots els projectes de renaturalització, i ho hem vist en este ple, que han motivat que ens donaren la capital verd europea. Però vostès han tirat pel camí del mig, perquè se pensaven que si no alimentaven el monstre no se'ls menjaria. Li daven molles, es tenien contents i mentrestant feien camí. En el projecte de Pérez Galdós, que no han volgut llevar el túnel, que s'han inventat una història que costava 35 milions, després s'ha eixit per 20 milions d'euros, i això continuarà mantenint el mateix nombre de vehicles. Sempre per contentar a Vox, per contentar a l'extrema dreta. I l'extrema dreta, quan l'alimentes, te menja. I els estan menjant del terreny a tot Espanya, per a desgràcia col·lectiva. Però la culpa és solament seua, i la seua soberbia, la seua manca de voluntat de sentar-se i de fer una cosa entre els partits suposadament, com vostès, que volen ser d'estat i que pensen en un projecte de ciutat, en un projecte de país. Però no, vostè, alimentant de l'extrema dreta, ens ha presentat un document en el qual, entre totes les esmenes que hem fet, els partits de l'oposició no ha acceptat ni una. Tot perquè havia de contentar a Vox, els del gorros de plata, els negacionistes. I vostès s'han contagiat d'aquest negacionisme. Tot pel poder. I mire, nosaltres no li anem a salvar les castanyes del foc, perquè si no s'aprova la zona de baixes emissions és solament culpa seva i de la senyora Català, perquè pel poder està disposat a fer de tot. Això és el seu tarannà, pel poder de tot. De fet, va tirar a Rita Barberà per poder mantindre el poder i després li dona un pont. Això és el tarannà de la senyora Català i del PP. Ara, si se vol tornar a sentar a negociar i vol tornar a desenvolupament d'una ciutat, capital verd europea, moderna, que protegeix la seva gent, nosaltres estem disposats. Però tal com vostè vol posar aquesta zona de baixes emissions, en nosaltres no compte. I a més, juguen en portar-lo per extraordinari, perquè no han fet els deures, perquè no havien aprovat la modificació del PEMUS, convoquen un ple a les 10:30 de la nit d'un dijous, que no s'ha vist mai, perquè no hem pogut debatre la modificació del PEMUS en la comissió. Així evita la participació, i des de la Roqueta s'han enterat, i abans de les 2 del dilluns d'ahir han pogut presentar la petició per parlar, però la resta no ha hagut un debat ciutadà, perquè no li interessa el debat ciutadà, sempre per contentar a Vox. Ara, si vostè se vol sentar, ens sentem, posem el comptador a zero i comencem a treballar pel futur d'esta ciutat.